Hola, amics i amigues! Tots hem vist aquests vídeos de YouTube de com canviar la teva vida en 90 dies. Com amb petits hàbits, en 3 mesos, pots canviar la teva vida. Jo no m'ho acabo de creure. Llavors faré un petit experiment per canviar la meva vida. He decidit fer aquest camí amb vosaltres. Vull començar des de zero per veure on arribarem en 6 mesos. Ara, de moment, he canviat la meva vida en mudar-me a Roma. Us explico una mica sobre la meva vida per posar-vos en context i que sapigueu com està la situació actual i des d'on comencem el repte. Llavors, jo soc matemàtica, vaig estudiar 4 anys a la UAB i just al lloc on vaig fer les pràctiques ja em van agafar directament i vaig estar quasi 2 anys a aquella empresa, després vaig canviar una altra, perquè us estic explicant el meu LinkedIn, no us importa, però bàsicament porto 3 anys treballant en una oficina. Llavors, quan estava estudiant matemàtiques vaig anar d'Erasmus a Itàlia i em vaig enamorar d'un italià que em fa la pizza. Portem 3 anys en relació a distància i vaig decidir que no volia més relació a distància i he vingut a viure a Roma. Continuo treballant per la mateixa empresa on estava abans, però de manera remota i mitja jornada només. I d'aquesta manera, a les tardes puc dedicar-me a fer altres coses, que en aquest cas he decidit començar la meva vida com a creadora de contingut en català i també començaré a estudiar un grau formatiu d'il·lustració aquí a Roma. Durant aquests 6 mesos ens centrarem en 6 àmbits de la vida. El primer mes farem salut física, el segon, economia i finances, el tercer, hobbies, el quart, vida social, que jo crec que anirà encaixada amb hobbies, el 5è mes, imatge, i el 6è mes, salut mental. No sé si exactament seran en aquest ordre els mesos, però més o menys són els temes que volem tractar en aquesta sèrie de vídeos. Primer de tot, ens centrarem en la salut física. En la salut física, per què? Doncs perquè amb aquesta mudança a Roma m'he donat compte que soc més fluixa que una mosca. Llavors, m'agradaria poder portar caixes i mobles sense plorar cada 10 segons, bàsicament. Això està basat en una història real perquè quan vaig venir a Roma vaig trobar una taula increïble gratis al Facebook, vale? Llavors jo la vaig anar a buscar tranquil·líssimament amb la meva parella. Quan la vam anar a agafar, estàvem els dos, que jo estava patint per la meva vida, que se'm cauria, perquè havíem de baixar 4 pisos i jo veia que em moria, o sigui, literalment em moria. Llavors la meva parella va agafar la taula així, em vaig quedar boja, perquè vaig dir, quin home més fort, tant de bo ser ell. Llavors m'ha inspirat a ser una mica més forta. I ser una mica més forta. També jo he sigut sempre la típica persona que mai ha tingut una bona relació amb l'esport i el menjar sempre ha sigut una mica tòxica i diria que sempre centrada en baixar de pes i ser un número. Llavors, en aquests vídeos no em pesaré, no veuré els números, sinó només veuré com em sento físicament, com em sento jo amb mi mateixa i no volem saber res de números, ni mesures, ni quan peso, ni res de tot això, ni les talles, ni res. Ens centrarem només en el meu benestar físic i mental. Salut mental. Ara, com m'he mudat aquí a Roma, la meva gran por és tancar-me a casa i no tirar cap endavant i que em mengi la inseguretat, que em mengi la por de sortir i de parlar amb gent i que llavors al final em quedi tancada a casa tot el dia i que això afecti la meva salut mental. Llavors, m'agradaria que en aquest repte pogués guanyar confiança i autoestima en mi mateixa, que és una cosa que durant tota la meva vida he estat patint una mica i fallant una mica. Jo crec que en aquesta sèrie podrem treballar-hi i millorar en aquest aspecte. Parlant de la salut física i la salut mental, ja heu vist que la meva autoestima està una mica així, una mica pel terra. Llavors, jo crec que la imatge serà un gran potenciador a la meva salut mental, sobretot perquè ara mateix no tinc un estil de roba definit, no m'agrada el meu cabell, o sigui, fa uns mesos vaig fer l'error de la meva vida de fer-me un serrell. De fet, ara jo crec que si faig així tinc encara serrell. De fet, el dia que estic editant aquest vídeo tinc serrell, o sigui, depèn del dia em desperto així. També la meva imatge, perquè ara literalment vaig amb una samarreta negra, no sé, no tinc un estil, jo em poso el que veig, és res de sentit el que em compro coses que després estan 6 mesos sense posar-me a l'armari allà tancat i farem un armari càpsula. Seran 10 peces que jo podré anar combinant i anar a fer outfits nous cada dia. A part del meu cabell, que vaig 2 cops a l'any a la peluqueria, llavors m'agradaria canviar una mica també això. També seria detalls petits que no es veuen, però per exemple, mira les ungles com les tinc.
no sé, no tinc aquesta habitud de maquillar-me, de pintar-me les ungles, aquestes coses, i jo crec que és una cosa que m'ajuda després la meva autoestima. Com arreglo una mica i em curo una mica a mi mateixa, em sento millor a mi mateixa. Llavors jo crec que la imatge, a part de ser la roba i el meu cabell, seran aquests petits detallets que anirem veient que faran que m'ajudi a la meva autoestima. Finances. Em convertiré en una cripto, bro. Jo ara mateix m'he mudat a Roma, estic fent mitja jornada, continuo treballant per Espanya, per Catalunya, perdó. Llavors, estic a mitja jornada, encara no he rebut el meu primer sou, pobre seré segurament. Em fa una mica de por perquè he passat de casa dels meus pares a un lloguer i el lloguer a Roma està igual que a Barcelona. Llavors, en mitja jornada crec que em costarà una mica, la vida en general. Vull fer un side hustle, posaré traducció en català perquè ara mateix no ho sé. Llavors, jo ara mateix soc il·lustradora per vocació, vale? No he estudiat mai res d'art. Vull començar a fer coses d'art, o potser tampoc té... que potser no són d'art. No sé, el que em digueu. Jo ara mateix vaig començar fa uns 6 mesos un canal a TikTok i a Instagram i a partir d'allà vaig començar a fer retrats de la gent. Retrats, il·lustracions cookies, vale? Ho direm així, perquè no són retrats com a tal, sinó són il·lustracions petites. Vaig començar a vendre'ls abans de l'estiu i he fet uns 200 euros, més o menys. La veritat que no m'he dedicat molt a tope amb això perquè va venir després a l'agost. Llavors, tampoc li he posat moltes ganes. Bàsicament, el meu objectiu és fer el meu lloguer, que són 500 euros al mes. Llavors jo crec que en 6 mesos podrem fer 500 euros al mes. Hobbies! Tema hobbies. Justament avui començo una classe de salsa a Roma. Espero fer amiguis. No vull deixar que tot aquest tema de la feina i fer diners enterboleixi la resta de la meva vida. Llavors, aquí a Roma vull centrar-me també en els hobbies. La setmana que ve començaré un curs d'il·lustració i anirem veient com va. Jo espero que bé. I jo espero que amb salsa, il·lustració, YouTube i començar a fer una mica d'esport, jo crec que amb això anirem bé al tema hobbies. Bàsicament, farem amb el Google Calendar una mica d'organització de la setmana. Jo crec que està bé començar per aquí, perquè no sé si és que soc matemàtica o què, però necessito estar tot quadrat, vale? Llavors, cada dia de 8 a 1 treballo. Llavors aquí posarem feina. Vale, llavors, aquestes hores estan reservades a la feina, em centraré full a la meva feina, que de fet m'agrada, per sort. Llavors, m'agradaria despertar-me a les 7, esmorzar tranquil·líssimament i fer 10 minuts de mobilitat. Llavors ho posarem cada dia. Suc de taronja i mandarina. Esmorzar més mobilitat, perquè serem aquest tipus de dona, vale? Després, de 1 a 3 posem dinar. Llavors, dimarts i dijous tindré classe d'il·lustració a la tarda. I la de 3 i mitja a 6 i mitja, 3 hores. Llavors posarem il·lustració. Ara de moment ja faré un vídeo centrat en l'esport, però ara de moment faré esport a casa perquè crec que és més important que jo agafi l'hàbit de fer esport cada setmana que no pas començant al gimnàs, que se'm farà bola i segurament ho deixi al cap de 2 dies. Esport. Vale. Llavors ens queden 3 dies entre setmana. Després, els caps de setmana, jo crec que de moment els deixaré freestyle, els deixaré així una mica lliures, perquè depenent del que no hagi aconseguit fer durant la setmana, recuperarem el temps al cap de setmana. No sé si està bé aquesta cosa, jo crec que de moment sí. Aquí ens centrarem en projectes personals, que ja farem, estic dient tot el rato, ja farem. Però treballarem en projectes personals, és a dir, finances, però també engloba la part de creació de contingut. Llavors jo crec que 3 hores, 3 dies a la setmana de moment, crec que està bé. Després d'il·lustració, mira, afegirem caminar. Una de les coses que m'agradaria fer, que no estic fent, dins de salut, m'agradaria caminar les 10.000 passes que s'haurien de fer cada dia. Jo crec que treballar amb aquestes caixes ens anirà bé, perquè aquells moments jo sé que m'he de dedicar a fer aquelles coses i no he de fer res més. Llavors ja tinc el temps guardat per fer esport, pels meus projectes personals, per estudiar art. Que barreja una mica tot allò el que em comentaven abans, no? De finances, salut i hobbies. Us deixo aquí la foto de la setmana, vale? De moment ho deixem així. És això, els caps de setmana jo crec que em posaré projectes personals i a mesura que anem avançant amb els vídeos ja anirem establint, no, les rutines dels caps de setmana i després de sopar. Jo crec que de moment està bé. És molt senzill, però jo crec que he de començar senzill perquè si no, si em poso 1000 coses, crec que no faré res al final.
Així que aquest és l'inici del meu experiment. En 6 mesos vull veure fins a on puc arribar. Pot ser la millor decisió que he pres a la meva vida o potser em quedo igual. Esperem que no pitjor, en tots els casos. Així que si alguna vegada has sentit tu també que necessites fer un canvi a la teva vida, que la teva feina no t'omple i que vols seguir la teva passió, segueix-me. Aquest canal serà per tu. Ens veiem en el pròxim vídeo.